trineu saltava sobre uns turons i va estar a punt de caure. I per evitar la caiguda, es va agafar a un espí. Però les seves pues li varen ferir les seves potes. I, sentint el dolor que li causaven, li va dir a l'espí: "He recorregut a tu per ajuda i més aviat m'has ferit." L'espí li va respondre: "Tu en tens la culpa, amiga meva, per agafar-te a mi. Doncs ja saps com en sóc de bo per enganxar i per ferir a tothom. I tu no ets l'excepció."